Benvinguts al Parc Natural de Collserola. Avui us saludem des del Tibidabo, abans anomenat Puig de l'Àliga per les grans vistes que ofereix de la ciutat. Com podeu comprovar, Collserola es troba al bell mig de l'àrea metropolitana de Barcelona i es converteix en el pulmó i l'espai natural més important dels més de 3 milions d'habitants. El massís de Collserola es situa al centre de la serralada litoral entre els rius Llobregat i Besòs als costats. Pel nord, la riera de Rubí i de Sant Cugat també fan de límit, mentre que el Pla de Barcelona tanca el parc natural pel sud. La Serra de Collserola forma part de 3 comarques, el Barcelonès, Vallès Occidental i Baix Llobregat. Són muntanyes formades per materials sedimentaris del Paleozoic, tenen poca alçada i són asimètriques, ja que la vessant nord que s'orienta cap al Vallès és llarga i suau, mentre que la del sud és curta i de pronunciats pendents. Els altres habitants per excel·lència del parc, a part dels humans, són els porcs senglars. La seva presència s'ha accelerat els últims anys, gràcies, en part, a la possibilitat d'aconseguir menjar a zones urbanes i a conreus. Als senglars els agrada viure i es troben ben còmodes en una zona amb una cobertura forestal com aquesta, i és a la cara nord de Collserola on podem trobar boscos frondosos de pi blanc, alzina i fins i tot de roures a les raconades més humides. Per contra, la cara sud presenta un relleu més vertical, està molt exposada a la salinitat del Mediterrani i a la insolació. Tot plegat ens deixa una vegetació escassa, formada majoritàriament per matollars, màquies i garrigues, espècies arbustives que han de conviure amb la pressió de l'ésser humà o també anomenada la pressió antròpica, que és la principal font d'incendis de la zona. Els incendis no són l'únic risc que afecta el parc natural. Anem a veure el Jordi Esgleas, que és un geòleg que viu aquí, al mateix parc, perquè ens ho expliqui. Aquí a Collserola el principal risc geològic són les esllavissades. Les petites esllavissades, que alguna vegada no són tan petites. L'episodi més recent es va produir el 2020, van caure 200 litres, i aquest episodi de pluja sí que va provocar forces esllavissades, algunes de greus. Aquí, per exemple, tenim una que va afectar de manera important el pati d'una casa, va tallar un carrer que hi ha més avall, va desplaçar una torre de mitja tensió a prop de Vallvidrera, o sigui que sí que va haver-hi afectacions d'un cert caràcter. Molta de la pluja torrencial que causa les esllavissades són produïdes per l'efecte palanca de Collserola, tant els temporals de llevant com els episodis de rebuf. I aquest efecte palanca consisteix en la regeneració de la pluja quan la massa humida del Mediterrani xoca amb els contraforts de Collserola. Ens trobem al congelador de Collserola, el revolt de les monges. Aquí es crea un microclima i a l'hivern hi glaça amb freqüència. En canvi, a només un parell de quilòmetres a la ciutat de Barcelona, les nits d'estiu sí que acostumen a pujar més de 20 graus. És el que s'anomena nit tropical. I acabem des d'aquest punt on podem veure bona part del Parc Natural de Collserola, un parc molt ric que, com hem pogut veure, s'ajunta fauna, flora i fins i tot ciència i cultura, tot això als peus de Barcelona. S'observa tota la ciutat, però com podeu veure en episodis com avui, on hi ha una alta concentració de partícules en suspensió, no es veu ni la platja. Nosaltres acabem el recorregut aquí. Us esperem a la propera.